ve a la tercera concursant, a qui, per cert, ara li deia, escolta'm, tu, durant aquests anys, has hagut de vacunar algú de la Covid? I em deia, sí, no en les campanyes que es van fer, però he vacunat, per tant, li hem d'agrair, és una d'aquelles persones que li hem d'agrair que ens posessin la vacuna contra la Covid. És la Judit Vives. La Judit Vives és infermera per la Universitat Rovira i Virgili, té el màster en investigació en ciències de la infermeria. Ha treballat com a infermera en unitats hospitalàries i també en serveis d'atenció a la salut mental i psiquiatria. Li encanta el cinema, li encanta viatjar i li encanta conèixer llocs nous. Avui coneixeràs aquest lloc que és l'escenari del Teatre Bartrina, tot i que ara amb la tesi, evidentment, té menys temps per fer-ho. El monòleg de la Judit Vives es titula Trastorn mental parental. Com cuidar i acompanyar les famílies? Judit Vives. Hola a tots. Estic fent el doctorat, i perquè m'entengueu, és com fer el treball de recerca, però a lo bèstia. Quan jo estava al batxillerat i vaig fer el TDR, vaig entrevistar a pacients operats i els professionals que els intervenien i els hi feien el seguiment. Aleshores, jo no ho sabia, però el que estava fent era fenomenologia amateur. Ara la faig professional. La fenomenologia en investigació ens permet extreure el coneixement d'una experiència viscuda. Per exemple, dels pacients, com és el seu procés de malaltia, i dels professionals, com atenen i cuiden els pacients. Jo sóc infermera, i per mi, si investigar té una raó de ser, és que ha de revertir en millores a la societat. En el cas que a mi m'ocupa, en la cura i l'acompanyament de les persones. Perquè els infermers no només fiquem vacunes. Si alguna cosa fem és cuidar les persones i a les famílies, tant quan estan malaltes com quan estan sanes. I ho fem al llarg de tot el cicle vital. Però heu endevinat què investigo? Des del Covid no es parla d'altra cosa. TikTok en va ple. En parlen els influencers i el Telenotícies també. La salut mental. La salut mental de les famílies i, en concret, la dels pares i les mares. Tots podem tenir un problema de salut mental. Joves, no tan joves, fills, germans i pares. Alguns es pensen que les persones amb problemes de salut mental són diferents i que hi ha moltes coses que no les poden fer. I n'hi ha que en fan un munt. Estudiar, treballar, cuidar de la família i, a més, han de lidiar amb els símptomes quan no es troben bé. A vegades, els hi pot costar demanar ajuda, sobretot si senten que les persones de l'entorn no les entenen i inclús es poden sentir jutjats com a pares o mares. La meva tesi tracta sobre la funció dels infermers de salut mental. Què fem i què podem fer per acompanyar les famílies en què el pare o la mare tenen un trastorn mental? Per exemple, un pare que tingui una depressió o una esquizofrènia o una mare que tingui un trastorn bipolar. En el meu estudi han participat infermers de tota Catalunya, infermers de salut mental que en el seu dia a dia professional poden atendre pacients que són pares. Per recollir les dades hem utilitzat diferents tècniques. Primer, l'entrevista en profunditat. He registrat més de 40 hores d'entrevista, les he transcrit i analitzades una a una. Segon, he passat un qüestionari sobre la formació i l'experiència dels professionals. I tercer, he elaborat un diari de camp amb reflexions sobre tot el procés d'investigació. I ara direu, vale, Judit, però això en què ajuda la societat? Amb els resultats, esperem poder elaborar recomanacions per millorar com acompanyar aquestes famílies, perquè no els hi costi demanar ajuda si la necessiten i vegin en l'infermer de salut mental un gran recurs. També, per avançar en una atenció no només centrada en l'individu, sinó en tota la família. I podrem elaborar formació per professionals d'infermeria de salut mental, però també per d'altres especialitats infermeres. I sí, teniu raó. Donde m'he metido és una feinada. Però estic segura que amb dedicació i motivació ho aconseguiré. Vosaltres també necessiteu aquestes dues pel treball de recerca. I qui sap,
Potser d'aquí uns anys sou vosaltres qui ens veniu a explicar la vostra tesi a Quilbar Trina. Moltes gràcies. Gràcies, Judit. Bé, gràcies. Gràcies per cuidar-nos sempre. M'arriscaria a dir gràcies per cuidar-nos sempre. És el torn del jurat, Jan. Enhorabona. Jo crec que toques un tema, no?, que crec que està, com has dit tu, no?, en la boca de tothom i que realment és una preocupació, no?, generalitzada, no?, aquestes angoixes o aquesta preocupació que tenim per la salut o per el nostre benestar, no físic, sinó mental. Enhorabona per aprofundir justament en aquest camí. Jo et voldria fer una pregunta perquè m'ha agradat aquesta tècnica d'aprofitar l'experiència, no?, de la gent que viu aquest tipus de situacions. Com podem aprofitar aquest coneixement que es produeix en el camp pràctic, no?, per convèncer a les administracions, no?, o a qui s'ha d'encarregar de poder aplicar aquestes polítiques, no?, de salut mental, no?, que manca o que sembla que manquen. Bé, jo amb la meva tesi la veritat és que estic supercontenta perquè he tingut l'oportunitat de poder gaudir de, és a dir, la meva mostra, no?, els participants, he tingut l'oportunitat de que fossin infermers de salut mental amb una gran trajectòria professional, amb experiència tant hospitalària com a comunitària, amb molta formació, i tots els coneixements que ells ens poden aportar és que és immens, no? I el fet de poder treballar, no?, i poder estudiar la pròpia pràctica de la teva professió, jo penso que és un goig. I vaja, jo també sí, tinc l'oportunitat de transmetre'ls amb ells que facin el que facin el dia de demà, perquè alguns aniran a la universitat, alguns no, però és igual, siguin investigadors, no siguin investigadors, que allò que facin ho cuidin, ho mimin i s'ho estimin, perquè així serà la manera d'avançar. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Judit.